Cinema, vinil, robots, artistes, la cara més humana de la tecnologia i un vídeo de rap d'hiperluxe per 0 euros. Tot això avui al bloc de l'Àrtic amb el Josep Maria Ganyet, que li hem portat un regalet. No, un regalet no, un regalàs. La X-Table, què et sembla? La X-Table, home, no sé, jo crec que ens ho passarem molt bé. Jo crec que l'utilitzarem. La saps fer anar, no? Ho hem estat provant i jo crec que sí, jo crec que sí, ens en sortirem. No, està molt bé, a veure si la fem anar. Mira, veus aquí, tenim tot el que veurem avui, ho tenim ja tot preparat. Això és una taula multitàctil. Això és una taula multitàctil que és d'una gent que són d'aquí, del Poble Nou. Vam parlar l'any passat quan parlàvem de gent que feia coses interessants d'aquí per tot el món. Ja ens en vas parlar. Sí, són la gent de Digàlix i el que fan són aquest tipus de dispositius enormes, que vindria a ser com el mòbil que portem a la butxaca, però per la sala d'estar. I té moltes utilitats, i una és la que ens servirà a nosaltres, que és per navegar per la informació, tocar la informació, tocar els vídeos, tocar les imatges i les webs de les quals parlem aquí. 55 polsades. 55 polsades de mòbil a la butxaca. Molt bé. Va, comencem el bloc d'avui parlant d'un documental, District Zero, un documental sobre els refugiats, no? Sí, és un documental sobre els refugiats, sobre la crisi que tots estem veient per les televisions, però és des d'un punt de vista diferent. O sigui, és del punt de vista de la tecnologia. O sigui, ens explica la història del Mamum, que és un xicot que està en un camp de refugiats. Me'ls pots anar posant i anem comentant? Mira, és molt fàcil. El posem aquí. Qui el tenim? Explica'm. Doncs és la història d'aquest xicot, que és un refugiat assiri, que està en un camp de refugiats de Jordània. El que passa és que té una petita botiga de mòbils, i té impressores, i arregla mòbils, canvia les bateries, i per aquesta botiga hi passa tothom que va cap a Europa. Llavors és una mica veure'ns la tecnologia des d'aquest punt de vista, diguéssim, humà i tràgic alhora, que és dir, escolta, l'únic que tinc és el que porta el meu mòbil. O sigui, el mòbil és més important que mai perquè hi ha tots els records de quan jo treballava i vivia a Síria, la vida normal, i la gent imprimeix aquestes fotos, se les emporta. És un punt de vista, ja et dic, és colpidor. Aquest vídeo el vam veure al Festival de Donosti i és una producció basca amb el suport de la Comissió Europea i de diverses ONGs i realment està molt, molt bé. És la part més humana de la tecnologia. Sí, moltes vegades la tecnologia ens deshumanitza, la tecnologia ens separa, doncs no, aquí realment vam veure també com els refugiats aquests utilitzaven rutes i compartien rutes per passar els passos fronterers i avui en veiem una altra mostra de com la tecnologia pot ajudar a la gent que ho necessita. Anem a música o què? Sí, anem a música. Torna el vinil. Bueno, això ja ho sabem. El problema és que, clar, no tots a casa tenim un tocadiscos. Si torna el vinil, però no torna el tocadiscos. Clar, i què fem? Clar, tenim vinils però no tenim tocadisc a casa. Doncs la gent d'Ogilvy, a Frankfurt, s'han empescat una idea molt curiosa. Quina? Veiem-la. La idea consisteix en enviar-te el disc a casa, en aquest cas els directors creatius, perquè escoltin el disc d'un artista. Normalment, quan tu envies a un director creatiu un CD, se'n va directament a la paperera. Doncs no, enviem un vinil i la capsa del vinil és el tocadiscos, com veiem aquí. Clar, la capsa, vull dir, és una capsa de cartró normal i corrent, tenim un bon vinil, tenim una bona part analògica, que és el disc. Com l'escoltem? Doncs amb una agulla digital. O sigui, amb una aplicació, no? Posem el mòbil a sobre, com estem veient, posem el mòbil a sobre, i això ens permet escoltar-lo, ens permet anar endavant, endarrere, veieu, fixeu-vos, reprodueix l'experiència del tocadiscos de tota la vida. Bé, l'èxit de la campanya va ser brutal. Sí? Li van escoltar? 77% dels enviaments van escoltar el disc, contractacions, donava accés també a contingut addicional, vídeos, poder escoltar el teu mòbil. Però jo trobo que aquesta barreja d'analògic i digital és fantàstica. Vull dir, aquesta frontera és meravellosa. Escolta'm, dius que els robots també poden ser artistes? Sí, els robots poden ser artistes. I, de fet, ara ho estem veient també aquests dies d'actualitat, aquestes fàbriques, aquestes cadenes, la de Volkswagen, Seat, que veiem aquests braços. 1,5 milió hi ha d'aquests robots al món. Fixeu-vos com... S'han quedat a l'atur? Bueno, no, alguns potser s'hi queden, esperem que no. Però fixeu-vos com li han donat el tom a aquests dos artistes, un de suec i un d'alemany. We have a hot wire cutting unit, so you can sculpt a foam block. What we're doing is we're building software that eliminates all barriers
and allows people from across the world, anyone with a smartphone or a computer. El que fan és, escolta, controlar un d'aquests robots és molt difícil, doncs mira, el que farem és simplificar-ho molt tot i qualsevol amb una aplicació de mòbil. Qualsevol, vols dir? Sí, perquè al final amb el dit tu vas retallant a la teva aplicació mòbil i al final el robot el que fa és retallar aquests cubs de 50 centímetres de costat de porc pan i fer-ne una escultura. Fixeu-vos totes aquestes escultures, això és el Cebit, una fira alemanya. Es van quedar molt sorpresos perquè al final es veu que hi ha un mercat per aquestes escultures fetes per robots. Al final la gent volia comprar l'escultura feta per robot, encara que no hagués estat ni allà ni l'hagués fet ell. Per tant, estem veient aquí, jo crec que si la revolució de les màquines ha de venir, que vingui per la via artística. Vull dir, si s'han de revelar les màquines, doncs que facin art per nosaltres. Molt bé, passem, si et sembla, Ganyet, a un joc minimalista, però que no és fàcil. No, no és gens fàcil, no és gens fàcil. Mirem aquest joc... Aviam. Perdó. Ai, que ens hem equivocat. Ens hem saltat. Hem anat al tema de després. Ai, hem saltat. Fixem-nos aquest joc. És aquest d'aquí. Sí. L'has fet anar? L'he fet anar i no us faré la demo perquè sóc molt dolent, però enganxa moltíssim. En què consisteix? Aquests dies que la gent parla tant de dividir i de separar i tot això, doncs mira, si voleu separar, aquí us podeu posar. Aquest joc es diu Split, separar, i consisteix, en tocar... Per fer divisions? Sí, en fer divisions. Vas tocant els quadradets i es van fent les divisions. Hi ha una mena de Tetris, ho has de pensar bé, perquè no és fàcil, ja t'ho dic ara, però la simplicitat, no hi ha més a explicar. Vas tocant i es va dividint. Has de fer quadrats de la mateixa mida i llavors es van eliminant. Te fas tornar-te boig, una mica. Totalment boig. O sigui, enganxa i el que té de minimalista ho té de difícil, ja t'ho dic ara. Vam parlar d'aquesta gent quan vam parlar de llibres digitals, perquè van fer un llibre digital que es diu aquell llibre Història de misteri que es diu Device 6, que era una espècie de llibre que anaves llegint i anava donant pistes, que era tot el contrari d'això. Era complicadíssim, era per iPad, i aquesta vegada hem fet la cosa més senzilla i jo us invito a jugar-hi. Split, i si algú en sap... Costa? No, costa 2,99. 2,99. Està bé. Molt bé, per fer divisions. No, o sigui, home, jo dic que aquests dies de divisió, doncs... Tireu. D'acord, va, Instagram. Sí. També hi ha octogenàries a l'Instagram que el fan servir. Sempre convé passar per Instagram i sempre estem acostumats al prototip d'usuari d'Instagram. Que és jove, hipster, com tu, no? Una mica? Modern, urbà... No, jo ja ho vaig deixant. Tot això m'estoy quitando. Però hem trobat una que és... Jo crec que no l'heu vist mai. I crec que no la veureu mai. Aquesta senyora? Sí, aquesta és la Buddy Winkle, que té 86 anys i a la seva bio hi té robant el teu home des de 1938. Robant homes des de 1938. Que bo. No, és una crac, és una crac. O sigui, és una crac, ho demostra que té 1.600.000 seguidors, grans marques s'han apropat amb ella perquè els hi faci promoció dels seus vestits, de les seves ulleres, i ha arribat a sortir. Però ella és soleta, això, o amb l'ajut d'algú? No, li porta la neta. Li porta l'Instagram, li porta la neta, i perquè veieu, doncs, finalment, això és l'MTV Awards, el backstage de l'MTV Awards d'aquest any, amb la Miley Cyrus, que es van fer molt amigues, ella diu, escolta, és que jo soc una admiradora teva, i diu, no, és que jo soc admiradora teva, vull dir, jo vull ser com tu, Miley Cyrus. Bueno, és un personatge, jo us recomano la Buddy Winkle, que la seguiu a Instagram. La tenim penjada al blog del programa. Si aneu a articbtv.tumblr.com teniu l'enllaç, les fotos, el vídeo i tota la vida i miracles d'aquesta senyora. Molt bé. Va, seguim amb un parell de vídeos per acabar. Un de molt emotiu, d'allò de llagrimeta, una mica. De llagrimeta, sí. I jo, sempre hi ha un punt que dius, gràcies a internet, no? Sense internet aquestes coses ni les veuríem ni ens arribarien, no? Ni probablement ningú les faria. Resulta que a l'Ajuntament de Manchester han trobat una trentena de bobines de pel·lícula dels anys 40, de soldats que estaven destacats al Pacífic a la Segona Guerra Mundial. Veiem-ne una. And who are you going to talk to? My wife. Right, there's a camera right in front of you. Go ahead, Joe. Well, hello, Ivy. I don't know whether you recognize me after being away so long, but anyway, it is me, your own darling #1 pin-up boy, still here. And you might take a good look at me now, because this will probably be the last time you see me for quite a long time. And when I get back, no doubt I'll have whiskers down to my knees.
haven't had a chance to see him. És de És de llagrimeta. llagrimeta, és emotiu, i això el que feien era uns petits vídeos de parlar amb els soldats parlaven amb casa seva, esclar, no hi havia Skype a l'època, no hi havia ordinadors per veure'l, i els havien de passar en cinemes. Llavors el que feien és, ajuntaven tota la gent de Manchester i escolta, que han arribat vídeos dels soldats, una mena de Skype, FaceTime dels anys 40. N'hi ha molts, i el que està fent el Channel 4 anglès és recollir-los tots, a partir dels que hem trobat i els que la gent pugui tindre o que pugui rescatar, en faran un documental que veurem l'any que ve, principis de l'any que ve. És realment emotiu, hi ha molts soldats explicant aquí el seu testimoni, i estic, que surti aquest documental, perquè crec que serà molt, molt interessant. Acabem amb un raper. Va, que ha fet un supervídeo amb 0 euros. Jo sóc molt fan d'aquest home. Anem a veure'l i després el comentem, va. Vinga, som-hi. My name's Dave. Yes, Nice to meet you. and you are? So I'm actually a rapper, and I'm shooting a music video where the concept of the video is how can I make the most epic rap video ever for no money. Aquest és el Lil Dicky, i el que va fer és dir, jo vull fer el vídeo més èpic, més luxós, més passat de voltes de rap, i ja sabeu la iconografia aquesta del rap, doncs molt luxe, cases, mansions, Maseratis, barcos, noies, clubs caríssims, però no tinc ni un duro. Aniré amb el meu amic amb la càmera pel carrer, allà a Los Angeles, a les cases més luxoses, anar trucant porta a porta. Escolti, us daria 15 minutets per filmar un trosset del meu vídeo, soc un rapper, i és que no em vull gastar ni un duro, però m'agrada aquesta casa perquè és molt luxosa. Quin barrut, també. No, quin barrut, clar, tothom li diu que no, fins a... Bueno, va, vinga, passi. I quan seria això, ara? Bueno, suposo que no hi hauria massa problema. I a partir d'aquí aconsegueix un Maserati, l'escena de les noies ballant a escola, el vídeo d'un altre rapper, que aquell sí que s'ho havia currat, el T-Pain, i es posa allà al costat, i llavors, des d'un altre angle, aprofita ja el vídeo de l'altre. És una meravella. 6 milions de visites a YouTube en només 15 dies. Es diu Save That Money, estalvia't la pasta, i es diu Lil Dicky. I nosaltres el podem veure al Tumblr. El tenim al Tumblr, Sí, el tenim al Tumblr, el programa articbtv.tumblr.com. Molt bé, Ganyet, moltíssimes gràcies. Molt contents, molt no te contents. l'enduguis a casa, que ens quedem aquí, Em quedo. l'X-Table. Molt bé. Quan tornis, te'n tindrem aquí, t'ho asseguro. Que vagi molt bé, vinga.